¿Plátano también? El projecte Comunica't, no parlar no significa no tenir res a dir, neix de la necessitat de que hi ha nens que no poden parlar o que la seva parla no és efectiva. Estem parlant d'un nombre de pacients molt variats en el qual no hi ha una llista, no hi ha un conjunt de patologies que ens indiquin que aquest pacient no pot parlar. Parlem de nens que poden tenir condicions genètiques, com el síndrome d'Angelman, de Rett, síndromes de Downs, nens que tenen trastorns del desenvolupament, com ara nens amb trastorn de l'espectre autista, però també hi ha nens que han adquirit la parla en algun moment de la seva vida, però per algun motiu de salut, com un traumatisme, un tumor, alguna cirurgia, en aquest moment no poden comunicar-se oralment, no poden parlar. Per tant, el que pretén aquest projecte és posar-hi veu, donar-los sistemes perquè puguin comunicar-se de manera efectiva. Hola. Hola. Muy bien. Ay. Mamá. Muy bien. Muy bien. Fèlix i Yasmina, els pares del Naim, fa una setmana que estem utilitzant el mètode de comunicació alternativa que us vam deixar amb un comunicador amb pictogrames. Quines sensacions teniu? Y él tiene que aprender a que tiene que comunicarse con esto. Yo creo que cuando tenga tiempo y aprenda, él cogerá mismo la tablet y nos dirá qué es lo que quiere. Ir poniendo fotos o cosas en el programa y saber lo que él necesita en cada momento. Muy bien, esto es fantástico. Sí, sí, la verdad que sí. Existeixen múltiples estratègies i recursos de comunicació augmentativa alternativa. Són els anomenats SAC. Aquí en veieu alguns que són de baixa tecnologia. Això significa que són plafons impresos en els quals hi ha pictogrames que l'usuari pot anar assenyalant per comunicar-nos el que vol dir. Després tenim els pulsadors que podem gravar missatges que l'usuari prement pot activar-los i que se sentin. Després ja passem als recursos d'alta tecnologia com els comunicadors dinàmics, que són tablets amb sortida de veu. Els usuaris hi poden accedir mitjançant el tacte, prement, o mitjançant la mirada. Els objectius del projecte Comunica't són identificar i quantificar el nombre de nens i nenes que presenten problemes de comunicació oral, valorar l'impacte dels problemes de comunicació en termes de seguretat, complicacions i durada de l'estança hospitalària, implementar de la forma més precoç possible recursos i estratègies de comunicació augmentativa alternativa amb tots els nens que ho necessitin i garantir que aquells nens que ja utilitzen mètodes de comunicació augmentativa alternativa, quan vinguin a l'hospital, tots els professionals que els atenem puguem comunicar-los de la millor manera possible amb ells. Per poder tirar endavant aquest projecte hem de treballar en equip i per això tenim la col·laboració dels equips de logopèdia i rehabilitació, dels equips de neurologia, els equips de psicologia i psiquiatria, la unitat de pacient crònic complex, infermeria i auxiliars d'infermeria, secretaria i, sobretot, la col·laboració més important de les famílies i dels nens. Hola, yo soy Soraya y soy la madre de Patricia. Patricia tiene 8 años y tiene síndrome de Rett. Llevamos 1 año y medio aproximadamente utilizando un comunicador como tal, un comunicador dinámico, y desde entonces, pues bueno, hemos descubierto una niña nueva. Nos estamos conociendo, hace bromas con el comunicador, hace observaciones, comenta los dibujos que está viendo, hace peticiones, nos dice si se encuentra mal y qué es lo que le duele. Esperamos que con el comunicador podamos tener una comunicación real y plena y disfrutar de nuestra hija. Ella ha bajado mucho sus niveles de frustración y ansiedad gracias a poder comunicarse con su entorno y a explicar lo que le pasa, lo que siente, lo que quiere, lo que necesita. Entonces es cubrir una necesidad básica. Nosotros estamos muy contentos, ha sido una de las mejores inversiones que hemos hecho y creemos que tiene que estar a disposición de todo el mundo. Igual que tots tenim clar que una persona que té un problema de mobilitat necessita utilitzar, per exemple, unes crosses o una cadira de rodes, les persones que tenen problemes de comunicació oral necessiten utilitzar recursos i estratègies de comunicació augmentativa alternativa. Per poder fer créixer aquest projecte necessitem la teva ajuda. Col·labora amb el projecte Comunica't. Perquè, recorda, no parlar no significa no tenir res a dir.